Hola. Hola. ¿Que hi ha algú ahí? Hola, amics i amigues, que hi ha algú ahí. He vingut a contar històries, només si et quedes amb mi. Hola, amics i amigues, que hi ha algú ahí. He vingut a contar històries, vinga, va, queda't amb mi. Ai, sí, queda't amb mi, perquè això de contar històries jo tota sola és un rotllo. Va, com no sé si estàs ahí, fes pitos a la de 3. 1, 2 i 3. Hola, amics i amigues, que hi ha algú ahí. He vingut a contar històries, vinga, va, dime que sí. Hola, amics i amigues. Hola. Hola? Que hi ha algú ahí? Hola. Oh, sembla que estic sola. Allà davant veig una porta. No sé, vaig a tocar. Però abans de tocar a la porta, vaig a veure per ací. Sembla que hi ha un foraet. Vaig a assomar-me. Aguaite. Oh, sembla que està molt fosc. Ui, no sé si toque la porta o no. Què faig? Toque, no toque, toque, no toque, toque, no toque. És que em fa una miqueta de por perquè està molt negre ahí dins. Va, sigues valenta, sigues valenta. Va, que sí, que toque, que toque. Ja, allà vaig. Oh, no contesta ningú. Que no hi haurà ningú? Ai, però jo és que em mull de ganes de saber què hi ha darrere d'esta porta de fusta tan gran. Ai, és que és grandíssima. Si la poguéreu veure, és enorme. És més alta que jo, i jo ja sóc alta, Però, mira, jo vaig a intentar obrir-la perquè sembla que no està tancada. Ai, va, vaig a intentar-ho. Hola? Hola? Que hi ha algú ahí? Ai, així no contesta ningú i està més fosc encara que fora. Un moment! Mireu allà davant. Allà davant. Sí. Hi ha una ratlleta de llum. Ai, vaig a veure què és allò que està brillant tant. Ai, conforme m'acoste a eixa llumeta s'escolta. Podeu escoltar-ho vosaltres també? Són pardalets. No estaré dins d'una gàbia. No, per favor. No. I és que cada vegada els escoltem més i més prop. Ai, i cada vegada hi ha més llum. És una finestra! Espereu, que vaig a obrir-la. Hola! Estic en un bosc! Mireu quants arbres! Són altíssims! Mira, quasi no veig el cel. Però jo diria que està una miqueta núvol. Ai, que encara em posarà a ploure. I jo així, en un bosc. Per fi aconseguisc obrir una finestra i vaig resulta que mira. Ai, que núvol està. Ai, a vosaltres vos fan por els trons i els llamps? Jo tinc un amic que entén molt de trons i de llamps també, però jo crec que si no hi ha cobertura no podré avisar-lo. Ai, i ara què farem? Ai, com es posa a ploure. Haureu portat paraigües, veritat? I heu portat botes d'aigua? Ai, a mi és que quan plou el que més m'agrada és
xafar estois d'aigua. Sí, em poso les botes d'aigua, agarre el paraigües, malgrat que després el paraigües no em fa falta, clar, perquè jo el que vull és entrar de cop en un toll sense esbarar i començar a pegar bots i esguitar a tot el món. És divertidíssim. Ho haveu provat alguna volta? Prepareu-vos, pares i mares, el proper dia que ploga anem a botar els tolls. Vaja, abans ho dic, abans comença a ploure. Ara què? Ui, que s'agarra. Ui. Vaig a tancar la finestra. Ala, arreglat. Ara ja? Ui, ara ja s'ha tornat a quedar superfosc ací dins. Vaig anar tocant amb les mans a veure si aconseguís trobar algun lloc ací dins. Vaig a veure si... A veure per ací. Mira, això té forma així com... Ai, com te diria jo? Sabeu eixa forma que és quadrada? Sí, i està molt prop de terra. Està, sí, tan prop de terra que està a ras de terra. I estic posant les mans cap a dins. Ací hi ha trossos de fusta. Ai, un altre tros de fusta. Si són troncs. Ja sé què és. Sí, exactament, és una xemeneia. Jo crec que és el millor moment per poder encendre un bon foc. Fora està plovent, trona, fa una miqueta de fred. Que bé que s'està ara. Ai, que calforeta més bona. Ai. Sabeu què? Mireu, quan plou i tinc una miqueta de por, em cante una cançó. Sí, a mi és que m'agrada molt cantar. Voleu que vos la cante? Va. Les gotetes d'aigua van totes juntetes, quan veus caure en una van ja seguidetes. Van de la maneta i solcant el cel, baixen des dels núvols fugint dels estels. Que si en cau una, que si en cauen dues, van totes juntetes i baixant en cues. Que si en cauen tres, que si en cauen quatre, venen gronsadetes. Ei, agafeu el paraigües i ara junteu els vostres dits per a esguitar. Plou, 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 núvol plou. Plou, gotetes d'aigua. Esguiteu. Jo no sé vosaltres, però a mi m'ha entrat molta soneta. Ai, crec que em tombaré ací, davant de la llar, em taparé amb la jaqueta i vaig a descansar un poquet. Ai, bona nit. Però estava jo pensant que potser un altre dia voleu que ens trobem ací, o millor dit, que ens escoltem. Què vos sembla? Que hi ha algú ahí? Adeu. Que hi ha algú ahí? El podcast del Ventall d'Aitana. Recorda seguir-nos en xarxes i a les plataformes digitals.